Hola, som el Martín i el Pello. Hola, sí, som de Castells, del País Basc, i volem fer-vos una crida a tots els catalans que viu arreu del món perquè mantingueu sempre la vostra llengua. Al carrer, a l'oci, a la feina, mantingueu-la sempre, arreu i tothora, sisplau, sempre en català. No només per vosaltres mateixos, sinó també per el munt de gent que hem après el català d'adults i que ens encanta sentir-lo, parlar-lo, llegir-lo. Per nosaltres, vosaltres sou realment i veritablement un mirall, que ens anima a estimar i a continuar fent servir cada cop més la llengua, el català, que també és nostra. I de retruc, la nostra llengua, l'euskera, també. Doncs... No canvieu de llengua, Mantingueu mantingueu el català. sempre el català.